en el temps, que les biblioteques es pugui consultar, que la gent, no només de Vall d'Oreix o del terme municipal, també de Sant Cugat, ens coneguin i sàpiguin que Vall d'Oreix és un poble amb una llarga història, amb una llarga tradició, sinó també que la revista Vall d'Oreix s'ha convertit al llarg d'aquests anys en un autèntic ambaixador de la història de Vall d'Oreix i del que és Vall d'Oreix, que a molts llocs doncs, encara no ens coneixen i no saben de l'existència del que és una entitat municipal descentralitzada i del que és Vall d'Oreix. Es troba a moltes biblioteques del país, però no només del país, sinó també de la Catalunya Nord i de la resta d'Espanya. Moltes universitats espanyoles, a les seves biblioteques d'humanitats, es pot consultar la revista Vall d'Oreix i és per nosaltres doncs, un orgull i una satisfacció ser ambaixadors del que és Vall d'Oreix i del que significa Vall d'Oreix per tots nosaltres i el que és i ha estat la història de Vall d'Oreix. Però per damunt de tot ha estat un número molt especial perquè vam creure necessari fer un dossier especial dedicat al nostre amic Adolf, en el qual doncs, hi ha hagut una sèrie d'escrits i a la vegada també hem fet memòria històrica perquè hem recuperat articles que s'havien publicat entre l'any 65 i l'any 69 per part de l'Adolf, alguns dels quals estan en aquests butlletins i tenim la intenció en propers números de recuperar aquestes cròniques de la vida del Vall d'Oreix dels anys 60 i de principis dels 70, fonamentalment, doncs li hem volgut dedicar aquest dossier en homenatge a un dels personatges que han forjat Vall d'Oreix al llarg del segle XX. També, dintre del que és l'àmbit més valldoreixent de la publicació, tenim un article d'Irene Brugués, un testimoni d'un valldoreixent del segle XI a la Biblioteca de Catalunya, amb aquest sentit de recerca que fem més enllà dels nostres arxius locals, recuperant un document del segle XI de Vall d'Oreix que es troba precisament a la Biblioteca de Catalunya. Hi ha tot l'inventari de llibres sagramentals de la parròquia de Sant Cebrià de Vall d'Oreix, que publico jo. La Guerra Civil i els primers anys del franquisme a Vall d'Oreix, 1936-1941, a càrrec del Pol Massaguer i Vell. La memòria oral per a la recuperació de la memòria històrica de Vall d'Oreix, un article col·lectiu de diversos membres de Vall d'Oreix que té la voluntat, i amb això estem treballant també, de recuperar el testimoni oral fonamentalment de la gent gran de Vall d'Oreix que ens fan memòria del Vall d'Oreix que van viure, dels personatges que van conèixer, de com era la fesonomia de la nostra població en el passat. Hi ha un article també, del qual sóc autor, el procés de delimitació territorial de l'entitat municipal descentralitzada de Vall d'Oreix, Vall Occidental, 1958-1959. Importantíssim per conèixer quin és el terme de Vall d'Oreix, com es va forjar aquest terme. Entre l'oblit i el record, la memòria històrica de Canals i Vall d'Oreix, a càrrec de Pol Massaguer també. I com estem en un món globalitzat i en un entorn metropolità, tenim un àmbit obert a la nostra publicació, a la nostra revista, en el qual hi ha un article del valldoreixenc Antonio Priante sobre la novel·la de Schopenhauer, El silencio de Goethe o La última noche de Arthur Schopenhauer.